nit, lectors de l'EA Batch Report, estem aquí 19 de febrer al Andorra Mountain Music Festival, a Andorra la Vella. Com podeu veure, hi ha molta gent i actuen diferents cantants. Després de la meravellosa experiència de l'Andorra Mountain Music Festival el darrer estiu a Soldeu, han volgut repetir aquest festival en una edició d'hivern. Aquest cop l'han volgut celebrar a la capital, a l'estadi comunal. Pel que fa a les mesures sanitàries, l'organització demanava el certificat Covid o una prova TMA per accedir al recinte. A més, es demanava la bona utilització de la mascareta. Aquesta nit actuarà Martin Garrix, un dels DJs a nivell mundial de música electrònica més importants. Martin Garrix és un DJ i productor neerlandès, nascut el 14 de maig de 1996, als Països Baixos, i actualment ocupa el segon lloc a la llista de la revista DJ Mag sobre els millors DJs del món. Ha estat nominat a 28 premis, però solament ha estat guanyador 19 vegades. Aquest és el primer concert d'un festival que té una durada de 5 setmanes i engloba música, gastronomia i natura. Aquest establiment compta amb un espai de més de 10.000 metres quadrats, amb un aforament per a 40.000 persones, però en aquest cas solament s'utilitzarà un 10% de la seva capacitat. En el concert realitzat el 19 de febrer del 2022 van assistir un total de 4.200 persones. Amazing, and there were so many nice people. It was amazing and I recommend to anyone. La experiencia ha estado 100%, la recomiendo 100%, de veritat, lo millor de mi vida. Us recomano. Ha sigut una experiència brutal, repetiria. De fet, crec que vindré el segon cap de setmana al concert del Tiesto. Des del nostre punt de vista, l'Andorra Mountain Music Festival Winter Edition ha estat un esdeveniment excepcional, ja que amb l'actuació de Martin Garrix, juntament amb John Hall, Brian Cross, Alex Now, Justin Milo i Ha, han fet una experiència inolvidable tant per al públic com per a nosaltres. A més, les instal·lacions i el personal va afavorir la bona experiència dels espectadors.